Bon dia, tornem a fer un altre vídeo. Salutacions als amics de la Fundació Alzheimer Catalunya, perquè avui farem un vídeo una mica especial. Avui no farem treball de cames, braços, etc., sinó que el que farem és treball de mans. Serà un vídeo una mica diferent, on treballarem essencialment, diguéssim, el que és la mà. La mà i braços. D'acord? Necessitarem una sèrie de material. Necessitarem una pilota una mica més grossa, necessitarem una pilota més petitona, de goma espuma, jo en tinc un altre aquí, però aquesta no la farem servir. Necessitarem una pinça d'estendre roba, necessitarem una cinta o una tovalloleta que faci uns 50 centímetres i necessitarem un objecte que trobem a casa que és un paper una mica llarg, per exemple, jo en aquest cas he fet servir paper de cuina. I amb això farem diferents formes de treball de mans. Anem a començar. Començarem amb la pilota grossa. Començarem amb la pilota, la col·loquem la mà dreta al damunt i col·loquem passant la mà per damunt de tota la pilota. Fixeu-vos que la mà sempre està completament oberta, inclús quan vaig endavant intento aixecar-la una miqueta. El colze no decau, no estic així, el colze es manté alçat. I anem endavant i enrere, endavant, enrere, endavant, enrere, endavant, enrere, endavant, enrere. Endavant, enrere, endavant, enrere, endavant, enrere, endavant, enrere, endavant, enrere. Canviem de mà, farem l'altra mà, amb l'esquerra, endavant, enrere. Mateix, que us deia, el colze que no decaigui, sempre una mica alçat. Endavant, enrere, endavant, enrere. Endavant, enrere, endavant, enrere, endavant, enrere, els dits una mica amunt, vinga, endavant, enrere, endavant, enrere, endavant, enrere, endavant, enrere, endavant, enrere, endavant, enrere, endavant. Enrere, endavant, enrere. Canviem de mà. Posem aquesta vegada el dors de la mà, de manera que la mà quedarà plana. Llavors, fem el mateix, portem cap endavant i cap enrere. Controlant la pilota, que no s'escapi. També endavant i enrere. En aquesta postura farem una sèrie de variacions. Col·loquem la mà plana, variació, cap al costat, resseguint la pilota. Però la pilota a vegades s'escapa, doncs col·loqueu i tornem. Podem fer també buits. Farem un buit. Fixeu-vos que la pilota segons com s'escapa, doncs hem d'anar recol·locant. Fem un buit, portem 5 buits, 6, 7, 8, s'escapa, recol·loquem, 9, 10. Ara els buits a l'altre cantó. 1, 2, 3, pilota s'escapa, recol·loquem, 4, 5, 6, 7, 8, recol·loquem, 9 i 10. Canviem de mà. Posem
amb la plana al damunt, comencem endavant i enrere. Recordeu, en aquesta ocasió, la mà plana mirant cap al sostre. És més fàcil que s'escapi, doncs, que s'escapi, hem de recol·locar. Recol·loquem. Anem cap als costats. Recol·loquem que s'escapa. Recol·loquem, fem el 8. Portem 4, 5, 6, recol·loquem, 7, 8, 9, recol·loquem, 10. Les voltes cap a l'altre costat, 1, recol·loquem, 2, 3, 4, 5, 6, 7, que s'escapa, recol·loquem, 8, 9, parem. Canviem de pilota, ens anem a la pilota petiteta, la pilota de goma espuma. L'agafem, la tenim pressionada amb els dits, a la mà dreta l'anem apretant. Aguantem, 1, 2, 3, 4, 5, deixem anar. Fixeu-vos que els dits estan pràcticament estirats. I faig la garra amb la punta dels dits, no amb tota la mà, la garra amb la punta dels dits. Deixem anar. Pressionem, 1, 2, 3, 4, 5, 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 deixem anar. Canviem de mà. Recordeu que l'agafem amb la punta dels dits, els dits pràcticament estirats. Pressionem, 1, 2, 3, 4, 5, deixem anar. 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 Pressionem. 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 I l'última. Molt bé, ens mantenim amb la pilota, la posem entre les dues mans, amb les mans ben obertes, fem cercles, fem voltar la pilota, que no s'escapi, i a partir d'aquí anirem pujant amunt, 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 avall, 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 avall. Controlant la pilota, amunt, avall, amunt, avall, amunt, avall, amunt, avall. En aquesta ocasió anem cap endavant, cap enrere, cap endavant, cap enrere, no perdem el control de la pilota, cap endavant, cap enrere, endavant, enrere, i endavant, endavant, enrere. Molt bé. Parem. Aleshores, podem fer-ho amb la mateixa pilota de goma espuma, o si en tenim una que pesi més, com pot ser de tenis, també anirà bé. Jo en aquesta ocasió faré la de tenis, perquè la goma espuma és més fàcil que s'escapi.
Agafem la pilota i la passem d'una mà a l'altra. Perquè com que pesa més, es controla millor. D'una mà a l'altra, d'una mà a l'altra. Si la cosa funciona molt bé i voleu posar-hi més dificultat, ho podeu fer amb els ulls tancats. Ja és la rapera. Fixar-se amb les sensacions que ens aporten les mans i els braços. Però si costa, doncs es fan les mans obertes i ja està. Portem 20 vegades, ens centrem amb la mà dreta. Agafem, la tirem i la controlem amb la mà dreta. Si voleu també, ulls tancats. Però bueno, això costa, ulls tancats. No és fàcil. Canvi. A l'esquerra. També 20 vegades. Amunt i avall. Controlant, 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 controlant. Parem. Deixem la pilota. Ens anem a la pinça. Comencem amb la mà dreta, dit gros, dit índex. Agafem la pinça, 5 vegades d'obrir, comptem, 1, 2, 3, tanquem. 5 vegades. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Canviem de dit gros, dit del mig. Agafat, apretem. 1, 2, 3. Vinga. Tornem-hi. Tornem-hi. Canviem. Fem el tercer dit. Pressionem. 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 Vinga. I el petit. El petit és complicadillo, Es necessita ja una bona força de dits. Canvi de mà. El mateix. Comencem. Dit gros. Dit índex. Pressionem. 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 Canviem de dit. Amb el dit al mig. Pressionem. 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 Amb el dit anular. Pressionem. Costa aquest, Pressionem. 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 I provem amb el dit petit, que també costarà molt. Pressionem. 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 I l'última. S'escapa. Parem. Deixem la pinça. Ens anem a la cinta o a la tornadoleta, el que tingueu. La posem ben estirada. I el que farem serà agafar per una punta i l'embolicarem. Amb els dits l'anem corbant, l'anem lligant, fins que quedi ben marrada. A partir d'aquí, tornem a estirar, tornem-hi, fem diverses vegades, passant els dits, tancant, fent moviments dels dits. I una tercera vegada. Una mica, però quan està... Això perquè és una cinta de goma i per tant costa més perquè és molt prima, però si ho feu amb una tovallola és més senzill perquè és més gruixut. Molt bé. Aleshores, tornem a estirar. Llavors, el que farem, per posar-hi com una mica de pes, és col·locar l'altra mà, que serveixi per enganxar la cinta o la tovallola. Llavors, amb aquesta mà, el que farem és anar jugant, anar acostant amb els dits, anar agafant amb la mà, fins a acabar. Repetint, hem d'estirar, la mà fa de resistència
Podeu posar-hi un pes, per exemple, un saquet d'arròs, un saquet de sucre, un saquet de sal, que faci un quilo de pes. I una tercera vegada. Fem, anem, pensant. Canviem de mà. El mateix, més estirada. Posem la mà. I aquesta mà, arrodem la cinta, la vegada amb tota la mà. Una vegada. Tornem-hi. Segona vegada. Molt bé. I tornem-hi. La tercera vegada. Que quedi ben arrugada dintre de la mà. Ja la tenim. L'estirem bé. I la tornem a anar corbant perquè quedi ben plegadeta. Amb les dues mans, com si això, no? Com si féssim un caneló. I finalment treballarem amb el paper. Què farem amb el paper? Aquí, creativitat i imaginació. Si algú vol fer piroflèxia, escolta, treballa molt bé la feina dels dits. Jo no arribaré tant. El que farem serà començar. Agafem i l'anem plegant diverses vegades. L'anem plegant. Un cop el tenim plegat, el tornem a plegar, fem encara més petitet. Ben plegadet. Ja el tenim. Aleshores el que fem és, una mà, fixeu-vos que tenim una forma cilíndrica. Una mà per dalt, l'altra mà pels costats. I els dos a la vegada pressionem. Una miqueta, pressionem. Anem a fer aquesta doble pressió. Una així i l'altra així. Pressionem. Ara el que farem és tornar-ho a obrir. Obert. Tornem a estirar. I aquesta vegada l'estirem del tot. Aleshores, el que farem serà anar-ho arrugant amb els dits com si volguéssim fer una pilota de paper ben arrugadet, perquè en farem una pilota de paper. Quan ja la tenim, la prenem pressionant amb una mà i amb l'altra. Anem pressionant. Inclús la podem mirar d'arrodonir bé, ben pressionada. Ja tenim la pilota. Aleshores farem com un petit joc. Col·locarem una mà aquí i l'altra mà, un dit, paf, i dona cops. Següent dit, paf. Segon dit. I així treballem l'extensió dels dits. Tornem, primer dit. És com si, recordeu, el joc de les caniques, és el mateix. Però fent-ho en cada dit. Tercer dit, 1, 2, 3, 4. 4. Vinga. Tornem. 1, 2, 3, 4. Bé, l'última. 1, 2, 3 i 4. Canviem de mà. Col·loquem la mà perquè no se'n vagi la piloteta. Primer dit. 1. Recol·loquem. 2. Recol·loquem. 3. Recol·loquem. 4. Vinga, fins a 5 vegades en cada dit. 1, 2, 3, 4. Ui, que t'ha anat una mica més pífia. Vinga. 1, 2,
3, 4. Vinga. 1, 2, 3, 4. I l'última vegada. 1, 2, 3 i 4. Molt bé. Farem. Col·loquem, ja fem l'últim exercici. Col·loquem les mans damunt de la taula i el que farem serà fer les rotacions. Girar, girar, dors de la mà, plana. Girem, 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 girem. Vinga. Farem, aleshores, avui ens hem dedicat al treball de la mà, per tant només farem petits estiraments de la zona, dos estiraments a la zona de la mà. El primer, estirem els dits, aguantem, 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 canviem de mà, pugem, estirem els dits. Aguantem, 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 aguantem. Molt bé. Tanquem el puny, el col·loquem damunt de la taula, amb els dits que apuntin cap enfora. I aleshores el que fem és flexionar el canell, de manera que notareu que tiba tot això d'aquí. Aguantem. L'altra mà, si convé, pot controlar perquè el moviment s'executi bé. Aguantem. Ara, deixem anar. Canviem de mà, tanquem el puny. El recolzem. Fixeu-vos que els dits apunten cap a fora. I a partir d'aquí flexionem el canell tant com es pugui. Tant com es pugui, tibant tota aquesta zona d'aquí. Deixem anar. I per avui esperem. Aquest ha estat un vídeo així una mica diferent. També d'una zona on convé treballar-la, on ara, un cop hagueu acabat, tindreu moltes sensacions, com molta sensibilitat, com molta presència de mans. I penso que també us pot anar bé. És una altra manera de treballar diferent, que també anirem incloent en el nostre treball. D'acord? Vinga, una abraçada a tots, un petó molt gran i fins al següent vídeo. Vinga, adeu!